Lluites de granotes. Puc saber què és el que fan, senyorets? Doncs observem una granota. Una granota? T'hi has fixat que aquesta no és de les que salta? Com que no salta? Totes les granotes ho fan? Doncs aquesta no. Potser no en té ganes. Sí que és estrany. A veure, apartin-se un moment. Què hi ha, granoteta? 1, 2, 3, salta! Ah, ben trobat! Ja em semblava, seria l'única. No ho entenc. Potser em volia aixecar la camisa. A veure si ara la sap fer saltar com jo. Sí. Escolta, granota, has de fer un bon salt, eh? 1, 2, 3, salta! Ha saltat molt menys que abans, crec. El que us deia em porta venut, aquesta granota. No, simplement que vostè ho fa malament. Cal cridar més energia. Doncs si no salta més, ja està clar que guanyarà la granota d'en Charlie. Sí, la granota d'en Charlie salta més alt i més lluny. Aquesta també podria saltar molt més. Depèn de com se l'entreni, simplement. Bé, jo me n'haig d'anar a l'hort a treballar. Jim, fes-la saltar un altre cop. Vull veure com ho fas. Però, senyoret, com és que no sap fer una cosa tan senzilla? Fixin-se ben bé tots dos, eh? 1, 2, 3, salta! Oh, no salta! Ha anat lluny! Si aconseguim que salti tant com aquest cop, segur que guanyarem nosaltres, tant. No ho sé, perquè la d'en Charlie cal veure-la com salta. De què parleu? No, És un secret. No podem dir. Apa, Tom, no siguis tan misteriós. Explica'ns-ho. Què són aquests sorolls? Peter, fuig d'aquí, passa! Ah, és el Peter que he estat fent. Peter! Sí, agafa la granota! Mira, ràpid! Llença aquest monstre, no el vull veure més, quin fàstic! Agafa-la! Hug, ja t'has ficat al llit? Hug! Què vols a aquestes hores? Et porto una cosa perquè me la guardis a casa teva. Vols fer-ho? Està bé, però puja. Sí. Em sap greu haver-te despertat. És aquesta capsa. Me la pots guardar. A dins hi ha una granota, saps? Ei, me la puc menjar? Ni parlar-ne, Hug, no és per menjar. És una granota saltadora de competició. Com ho has dit, això? Doncs que competiré a l'escola amb la granota d'en Charlie a veure quina de les dues salta més. Serà molt disputat. Ah. Ara per ara, la d'en Charlie és la campiona de l'escola. Avui he anat al pantà. He caçat aquesta i l'he entrenada perquè competeixi amb la d'ell. Mira com salta. Més que la d'en Charlie? Sí, crec que sí. I per què vols que et guardi aquesta bestiola aquí a casa meva, Doncs mira, se m'ha escapat, ha començat a fer salts per tot el menjador i la meva tia i la meva cosina s'han esgarrifat de por. I llavors m'han manat que la llencés. A veure, ensenya-me-la. Sí, però vés amb compte. Oh, però si ja ets mig morta, tu creus que podràs saltar aquesta granota, Veus com salta? Demà al matí vindré a buscar-la. Guarda-me-la bé, per favor. Que sí, home, que sí, no passis ànsia. Però on, Dima, no sabeu jugar res més a l'escola? A veure qui guanya. La d'en Charlie
Charlie és la millor. Sí, salta més. Jo aposto per la d'en Ben. No, que pots l'entrepà de mortadela. Està bé, primer saltarà la meva, d'acord? Com vulguis, home, però ja us he dit que no hi ha color, guanyarà la meva. No presumeixis. A veure, 1, 2, 3, salta! Quins alt més alt. Molt bé, Virgínia. Ei, escolteu-me tots. Això no és una competició de salts d'altura. Hem quedat que era de longitud. Ja ho sabem. Però la meva granota saltant molt amunt, no? Ara es tracta d'això. Atenció, ara veureu com ho fa la meva Happy. Un, dos, tres, salta! Ostres, tu! No n'hi ha cap que la pugui guanyar. Ja us ho havia dit, nois. La he entrenada durant més de 3 mesos. Ei, Charlie, vols competir amb mi? Vinga, ja et pots anar preparant. Per què vols provar-ho si tothom ja sap que no guanyaràs, home? No has vist quin paper que ha fet en Ben? He arribat ara mateix. No t'has perdut el millor. No hi ha cap granota que pugui guanyar la Happy. Happy? És el seu nom. No ho sabia que li haguessis posat nom. Esclar, és la campiona de tot Sant Petersburg en salts de longitud. Crec que es mereix tenir un nom com tots els campions. Molt bé, ara competirà amb la meva. La competició s'ajorna fins l'hora del pati. Què hi farem? Sí, la farem a l'hora del pati, però no te n'oblidis. D'acord. Salta! Salta! Visca! Quin salt! Va, granoteta, va! Endavant! Tom, què estàs fent? Haig d'atrapar la granota! Ja la tinc, quasi la tinc. Tom, desperta't! Home, Sawyer, l'escola no és precisament el lloc per venir a dormir. No, ja ho sé, senyor. D'aquí una setmana començaran les vacances, però abans caldrà estudiar força per aprovar els exàmens de fi de curs. M'has entès, Tom? Sí, Ja estàs ben despert? sí, estic despert. Creus que et tornaràs a dormir? No, senyor, no m'adormiré. Me'n puc refiar? Sí, paraula d'honor que no m'adormiré. Molt bé, ja pots seure. De debò, senyor? Mm. No em pagarà amb el garrot? Vols que t'escalfi? No, senyor. A mi tampoc m'agradaria fer servir el bastó en un dia tan calorós com avui. Sí, és cert. Avui fa molta calor. Està bé, vinga, seu. Però mira de no dormir-te més, noi. Sí, senyor, no es preocupi. Va, continuarem la classe. Havíem quedat que el predicat nominal sempre porta un verb copulatiu. Tom. Tom, desperta't! Sí. Però has estat tu qui ha portat aquesta granota? Ai, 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 Però què coi t'has pensat que és l'escola? Un lloc per venir a jugar? Los Padrers s'ha escapat. Ja has fixat? Sembla que tingui ales.
Ara ho entenc. Enyores les garrotades, és això? Tom Sawyer? No, no, senyor. Aniràs al pantà a buscar una altra granota, Tom? Sí, em fa molta ràbia que en Charlie presumeixi tant amb la seva. Però si és una rocada, home, no val la pena. Doncs mira, em fa ràbia. Ei, vols venir al pantà amb mi? A caçar granotes? Sí. No, no, gràcies, em fan fàstic les granotes. Si hi anem tots dos seria més fàcil. No, t'he dit que no vull. Vaja, quina llàstima. Mira tu bé, home, n'hi ha d'haver alguna. No ho entenc, noi, per aquí sempre n'hi ha grapats. Però no sé què passa, quan en busques no se'n veu cap. No remuguis tant i obre els ulls, ja veuràs com n'hi ha. Vols saber una cosa? A mi tant me fan les granotes. Prefereixo pescar al riu i menjar-me els peixos ben rostidets. Jo t'ajudaré a pescar quan ja en tingui. Mira-la. Sí que salta, és molt bona aquesta. Vine aquí, no t'escapis. Ja et tinc, apa, fes bondat, granota. Oh, espera't. Ara, vine aquí. No t'escaparàs. Vine aquí. Ara, granota fastigosa. Tu, aquesta és meva, l'he trobada jo. Ja veuràs ara, deixa-la anar. Tu, vine aquí, mala bèstia. Un, dos, tres, salta! Vaja, aquesta no serveix tampoc. Aquestes granotes no valen un rave. Per què no anem a l'altra banda del pantà? Espera. Vine aquí. Provarem aquesta última que ens queda. I si no serveix, anirem a l'altra banda del pantà per veure si en trobem de millors. Què, hi penses anar ara mateix? Esclar, home. Vaja, home, sempre s'ha de fer el que tu vols, eh? Escolta'm, granota, ets molt maca, però has de saltar ben lluny per guanyar. Un, dos, tres, salta! Ui! És estupenda! Atrapem-la, va, corre, i n'hi ha poques d'aquestes, és un geni. Vine aquí, li direm geni, et sembla bé? En Charlie deia que ha entrenat la seva granota durant 3 mesos. Tu t'ho has cregut, Tom? Ah, per això dels 3 mesos és una bola. Però segur que l'ha entrenada molt bé. Potser sí. Per molt geni que sigui la granota que avui has caçat al pantà, si no l'entrenem molt bé entre els dos, no podrà guanyar la d'en Charlie. Doncs jo m'aposto el que vulguis, que Geni les guanyarà a totes. Bona nit, Sid. Demà. A mi em sembla que és massa petita. No cal que sigui grossa per saltar bé. Què et pensaves? I no està segur que saltarà tant com la d'en Charlie? Està clar, home. Ahir en Huck i jo vam caçar més de 100 granotes i les vam provar totes. I de l'escena aquesta va ser la que va saltar més lluny. Per això li hem posat el nom de Geni. Què us sembla? Només de pensar que has agafat més de 100 granotes em fa un fàstic. Jo no ho podria fer mai. Bé, potser he dit 100 i he exagerat una mica. Així exactament quantes van ser? Potser una trentena. 30 granotes també em farien molt de fàstic. Unes 20? No, 10 només. Què passa? Ens volies aixecar la camisa? Vaja, Joe, pel que sembla tu no tens ni idea del que costa atrapar 10 granotes al pantà. Mireu, en Charlie ve per allà. Prepara't, Tom. Mira com presumeix, em fa una ràbia. Ei, Tom, has de guanyar-lo en aquest gallet. Sí. No creieu que en Charlie té la cara com la seva granota?
Crec que us rieu de mi i això no ho tolero. I per què hauríem de riure'ns de tu? Només parlàvem de la cara de la teva granota. Penses que en trec aquesta bestiesa? De debò, dèiem que la teva granota té la cara igual que tu. Ei, no m'agrada que se'm rifin. Bé, estàs disposat a competir contra la meva Happy? Sí, avui em porto una de boníssima, saps? I he posat el nom de Jenny. Ves, quin nom tan estúpid. Comencem la competició. Primer que salti la teva. Sí, d'acord. Happy, ets a punt? 1, 2, 3, salta! Happy, ets fenomenal! Tom, val més que et retiris. La teva no crec que pugui saltar tant. Vejam com et portes, Jenny. Preparada? 1, 2 i 3. Salt! Anem a veure. L'os padrer, quin salt. Els As s'hi han empatat. Què dius? Mira, el salt de Happy ha arribat més lluny. Doncs jo veig que han empatat. No, senyor, Happy ha anat més lluny. Això no és veritat. Per què no competiu una altra vegada al pati, al migdia? Sí, que competeixi. Jo em jugo l'entrepà a favor de la granota d'un tot. Un, dos. Un, dos. Un, dos. Un, dos. Un, dos. Un, dos. Ja amb aquests braços més rectes. No em sents, Joe? Sí, senyor. Un, dos. Un, dos. Un, dos. El cap ben dret, els braços més amunt. Un altre cop. Sí, també el voldria jo. Un, dos. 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 Competirem una sola vegada més. I estàs d'acord? No vull que en Happy es cansi excessivament. Està bé, només una vegada. Has de posar-la a la línia de sortida. Farem que saltin al mateix temps. Molt bé. Preparats? Sí. 1, 2, 3, salta! Salta! 1, 2, 3, salta! 1, 2, 3 i salta! Salta, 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 Jenny! Salta! Ostres, tu, salta! Salta! Això no salta ni res. Quin fracàs de granota. No cal dir que val més llançar-la al pantà. Ni tan sols serveix per competir amb la meva Happy. Doncs no ho entenc, no serà que està malalta? I jo que sé, potser sí. L'he mirat, està una mica estranya. Què passa? Pesa més que abans. Eh? No et sembla que pesa molt més? Tens raó. Una pedra! Li han fet menjar pedres! Potser ha estat en Charlie. Mira. Doncs potser encara en té més a dintre. Sí, n'hi ha més. Aquest xaval és un fastigós.
Heu de saltar aquest rierol. A veure qui ho vol fer primer. Jo mateix. Ves que vinc! Ara has de saltar tu, Charlie. Preparat? Sí, d'acord. Que vinc! Ai, Això ho heu fet molt bé. Ara el salt de la granota. explica-m'ho perquè no sé què vol dir. Saltar al rierol sense agafar embranzida. Però això és del tot impossible. No es pot fer. El rierol hauria de ser molt més estret. Si no ho provem, no ho sabrem mai, o no? Però jo no hi jugo. Has de fer el que et diem. O t'oblides que has fet menjar pedres a la meva granota? Cal que compleixis amb mi ara. Això mateix, i no la pots deixar de fer aquesta prova. I a més, tampoc no la faràs sol, la prova, no és així? És una competició justa perquè ell saltarà al mateix rierol. Salta tu primer, Tom. Sí. Ves que vinc. Vine aquí! No. Vinga. Salta. Salta d'una vegada, sardineta! Calla, tu! El que va passar a la vigília de vacances sí que va ser per sucar i pa. Cal reconèixer que alguna vegada se m'acudeixen idees genials. Està clar que la sort va ser descobrir el secret del senyor Dobbins. La resta va ser bufar i fer ampolles. Sí, tal com raja. Ja ho veureu.